Hola, avui cuinarem un dolç, trufes amb flocs de civada. Els ingredients que farem servir per a unes 20 trufes són 300 grams de xocolata negra 70% cacao, 120 grams de flocs de civada, unes 12 cullerades, 150 mil·lilitres de llet evaporada, 50 mil·lilitres d'aigua, 60 grams de sucre, unes 6 cullerades, i cacao per arrebossar les trufes. Començarem caramelitzant els flocs de civada. Posem 60 grams de sucre, 6 cullerades, 50 mil·lilitres d'aigua i posem a foc mig. Un cop el caramel estigui una mica espès i encara no hagi canviat del tot de color, tirem els flocs de civada. I ara barregem, fins que els flocs agafin una mica de color i quedin com garrapinyats. Ara que ja té una mica de color, ho traiem del foc i ho posem a sobre d'un paper que hem preparat, un paper de forn. Separem perquè no es quedi molt enganxat i deixem refredar. Per preparar la trufa, trossegem ben petita la xocolata, així en un bol, la mida més petita que podem. La xocolata negra conté les mateixes calories i sucres que la resta de xocolates. L'avantatge és que conté més propietats antioxidants per al seu alt contingut en cacao. Posem a escalfar la llet evaporada i ara que bull, ho aboquem a sobre de la xocolata. Aquesta recepta es fa en nata, normalment. El que passa és que us proposem la llet evaporada perquè conté la meitat de greix. Dissolem la xocolata amb la llet. Preparem un motlle amb un paper film a sota. Així. Barregem els flocs a la xocolata. Barregem bé. I ara aboquem a sobre del motllo. Aplanem. Tanquem amb el film. I això ho posem al congelador fins que estigui ben sòlid. Ja tenim sòlida la peça de trufa. Tallem i arrebossem la peça de trufa i ens posem guants per no embrutar-nos tant. Podem fer les trufes rodones o quadrades. Per fer-les rodones, ara donaríem forma, que és la trufa tradicional, i la passem per cacao. Quedaria aquesta forma. L'altra manera seria fer-les quadrades directament, tallades i arrebossades. També podem donar diferents formes posant a quallar la trufa amb motllos d'aquest tipus. Aquestes són unes trufes lleugeres que podem fer servir de postres o per acompanyar un cafè. Espero que us agradi, que balli de gust. Bon profit!